Aquesta entregaire, simplement explicar que aquesta presentació la fem en aquest hotel, l'Ideo de Plaça Reial, amb qui estem molt encantats i agraïts perquè ens hagin deixat l'espai, i estem drets i fent una copa de vi perquè creiem que si traiem un llibre de gastronomia no havíem d'anar a una llibreria tradicional i fer una presentació asseguts i una mica rotllo, sinó fer-ho de manera informal. Amb el llibre vam fer asseguts aquí a cadires, però també hem pensat que podríem fer drets. Els autors que parlaran, no sé si podeu venir aquí, entre una mica de companyia. Jordi? Vale. Jo només vull explicar la història d'aquest projecte de 365 Barcelona, que com veureu, si els que ja heu vist el llibre o heu vist informació d'internet, és una guia de 365 recomanacions de coses a fer a aquesta ciutat, i m'agradaria explicar els començaments de tot això. La principal raó, ja la ho explicàvem a la ràdio amb el Xesco, és que ens agrada molt sortir a menjar i a veure i a descobrir llocs de la ciutat, i tenim un problema avui en dia amb internet, és que els locals gastronòmics diuen mentides. Diuen mentides perquè hi ha marques que els hi paguen perquè parlin de llocs, no?, a canvi de diners, i aleshores ens recomanen coses que no sempre estan bé. I vam dir, sí, què podem fer perquè hi hagi recomanacions que siguin de veritat, de gent real, diguéssim, recomanacions de qualitat i que estiguin fetes per gent de la ciutat i que li agraden totes aquestes coses de la ciutat. I vam dir, va, doncs muntem uns fotoblogs a diferents ciutats, ho vam muntar a Barcelona, a Madrid, a Bilbao, a Sant Sebastià, a Pamplona, a Granada, a diferents ciutats, on cada dia de la setmana feia una recomanació que tenia a veure amb gastronomia. Què vol dir això? Que no són només restaurants, bars, ni plats, com sol passar a moltes de les pàgines que trobem online, sinó són experiències gastronòmiques. Hi ha també coses com anar a un bar a fer una cervesa, on la cervesa no és important, sinó és el lloc, perquè és un lloc en què estem a gust amb els nostres amics, o és el bar en el que aquesta gent va el dijous a fer una cervesa després de treballar. Què vam fer? Clar, no teníem diners, i vam dir, això ho fem online, la Salsera, diguéssim, aposta i posa una pàgina web molt senzilleta, posem un coordinador al projecte i hem d'enredar gent. A qui enredem? Comencem a buscar gent d'internet o gent que es mou molt i trobem els millors. Però teníem dos requisits. El primer era que no tots fossin uns foodies, uns gastrónomos pesados de la cocina que hablen tot el dia de platos. I vam dir, varietat de perfils. Tenim autors que recomanen que són cuiners, hi ha periodistes, hi ha bloggers, però també hi ha advocats, hi ha publicistes, hi ha gent, com podríem ser tots nosaltres, simplement que té passió per la gastronomia i el menjar. I els vam posar dos requisits. El primer ens interessava a nosaltres i era, no cobrareu un duro per fer això. No, cap d'ells ha cobrat per la nostra part d'aquest projecte, per tant ho han fet sense afany de lucre, simplement perquè els agrada i per compartir amb tothom els seus llocs secrets. I el segon requisit era que no podien cobrar dels llocs, per intentar garantir que les recomanacions eren realment de qualitat i recomanaven coses que els interessaven. Això va ser molt maco, va ser durant tot el 2012, va haver 366 recomanacions, no 65 perquè teníem un dia més. Per tant, el llibre, que costa 13 euros, és 13 euros més una recomanació gratis, que és regal de la casa. Vam fer tot això a internet i vam dir, això ha sigut molt maco, no ho podem deixar morir online. I vam convèncer l'editorial Lector Universal a publicar aquest llibre. No em vull explicar més, simplement ens hem de, diguéssim, disculpar perquè el llibre no està en català, ens hauria encantat a tots, però com els catalans som gent de ment molt oberta, tothom entendrà que el llibre està en castellà i en anglès perquè això és per obrir la nostra ciutat a fora i per fer país. Esperem que tothom ho entengui, era un tema d'espai, no ens hi calia, per tant el llibre està en aquests dos idiomes. Simplement agrair a l'editorial per apostar, agrair a tots els autors que ens han descobert grans llocs, agrair a Maria Chamón que ens ha fet moltes fotos, perquè tota aquesta gent d'internet fa servir molt l'iPhone i l'Instagram, però de fotos no en tenen ni idea.
i hem hagut de refer moltes fotos. Agrair també al Pern Angoni, que ha fet una portada molt xula, allà hi ha un pòster que es pot comprar online, si voleu, des de la ciutat de Barcelona, però una mica transformada en menjar i beure. I bueno, tota la gent que ha participat en això, no? Els dos convidats, els dos pizza, a tothom que està involucrat. Ara, jo crec que el més xulo d'això és que alguns dels autors ens expliquin la seva experiència treballant en aquest projecte. Com són una mica passats, només els deixarem 4 o 5 minuts, perquè si no ens surten un rotllo i que no s'acabarà mai. Gràcies a l'hotel, podeu fer una copeta de cava o de vi allà i res, ho passeu bé. Potser comença l'Òscar. Hola, bona tarda. Gràcies, vaig improvisar amb unes paraules. Bé, el primer que vull fer és agrair a l'equip de la Salsera i en especial al Nacho Bueno la seva invitació a participar en aquest projecte. Recordo quan em va trucar, va ser a l'octubre així del 2011, i em va semblar que la idea era molt maca, una mica boja, però em va agradar molt. I recordo perfectament com em vaig penjar després de parlar amb ell, per què m'haurà trucat a mi? Encara, ara no ho tinc molt clar, però estic supercontent i ara ja està fet i ja no hi havia molta enrere. Mai vaig pensar que el que jo escrivia, jo estic acostumat a escriure en digital, pensant que sortirà en digital, i mai passarà a paper. Llavors, per mi el fet que hagi passat a paper, doncs, bueno, quan he entrat, el primer que he fet és anar a mirar el llibre, estava jo, la foto, perquè per mi és una cosa que m'ha arribat molt de nou, i quan ens vas comentar que realment ja s'executava el projecte i ho fèiem, doncs, bueno, per mi va ser un premi fantàstic, perquè internet està molt bé, però el llibre té un glamour que és una mica diferent i mai hagués pensat que arribaria a tenir en el meu currículum personal haver col·laborat en un llibre. Vull recordar-me dels meus companys d'escriptura, que alguns són amics de fa anys, altres els he conegut gràcies a aquest projecte, amb tots els que he tingut contacte m'ho he passat molt bé i he tingut molta complicitat. I ja per acabar, abans que em treguin l'escombra i em fotin fora, vull aprofitar, com que no crec que t'escrigui mai més un llibre, per dedicar-li la part que em toca als meus pares, a més els meus pares arran de la impremta, o sigui que jo penso que ell és el que està més content, que és el més content que jo, també la meva mare, la meva supergermaneta, els meus amics, a la reina del meu cor, que és la que m'aguanta cada dia, amb això ja està tot dit, li dedico amb ells i vull agrair de nou a la Salsera i en especial al Nacho que em convidessin a participar en aquest projecte. Ara li toca el Jordi Luque, que és, a més, és l'ambaixador del Clapton Club a Barcelona. Menor de la Sol. Gràcies. A mi em va passar una mica com a l'Òscar. Quan el Nacho em va trucar em vaig preguntar per què em va demanar que escrivís en una guia. Immediatament vaig pensar que aquesta guia estaria desprestigiada des d'un principi. No només això, sinó que al veure la resta d'autors també ho vaig pensar. Sí? No només estic jo, no, és un grup disfuncional. Hi ha bloggers, hi ha periodistes, i ja fins i tot el pitjor de la gastronomia són els cuiners, inclús mestre de cuiners, que encara és com un assassí en sèrie culinari. I després, a sobre, jo que no sé què tinc. Llavors, després d'un temps de reflexió vaig arribar a la conclusió que el Nacho i Gluten Club, la Salsera, Lector Universal, el que estaven fent era una obra social d'integració d'un grup de gent una mica gastrofric, que es diu, i això és agrair en els temps que corren que algú es preocupi per gent com nosaltres. Es demostra que estan fent una obra social entre, fixeu-vos que ni tan sols cobrem, vull dir que això ja demostra la nostra poca intel·ligència. Així que us vull demanar com
estan les obres socials que participeu, que compreu, que penseu en el nostre futur, mireu-nos. Estem molt malament i podem estar pitjor, si no ens ajudeu. Així que endavant i feu la bona obra del dia. I regaleu per Sant Jordi del 2014. Segur que tenim moltes visites, hi haurà molta publicitat a la web, que no serà, o sigui, serà publicitat que paga la Salsera, diguéssim, no els autors, o sigui, encara ens interessarà més. I ens diuen, escolta, quan guanyem pasta, perquè ens farem rics amb això, ja ho repartirem. No hi ha hagut publicitat, hi ha un anunci. Sí. Perdó, millor no ruï. Pues, crec que ells ho publiquen, sobre que no s'havia preparat que no hagués parlat per aquí. També m'ha aixecat el rotllo de... Jo crec que era l'Oxali, perquè a mi em van enganxar per això quan no tenia cap lloc d'astronomia ni res per això. A mi em va enganxar l'Andoni en Guate, quan vaig conèixer a Granada i em va enganxar per aquest tema i m'ho encantat. I crec que, no sé si potser les fotos que estan aquí, però també les vam tocar, no sé, potser era una nota també. Però bueno, que jo encantadíssim de col·laborar amb això, perquè tinc aquí bastants amics que, amb els que sortim de Halus i a provar coses i tot això, estan en David Manri, en Jordi, la meva dona, que és estupenda i m'encanta. I res, això, que espero que disfrutar del llibre, perquè era una cosa que no esperava que es convertís en una cosa de paper i la web en si ja estava molt xuma, però el cuerdo duro, però crec que tampoc calia. Fem també per gust. No, el futur. Llavors, potser ja parlo. No sé, l'ocasió que ho compreu i ho regaleu i això, i veu d'alguns d'aquesta gent que ho fan tot com a mi. I això, i que gràcies per venir. Bueno, i ara un periodista gastronòmic, Miquel López Potser. Bueno, hola, ¿qué tal? Yo sí me he traído chuleta porque como la cabeza ya no me rige muy bien, pues no vaya a ser que me quede en blanco, que es mi gran pánico siempre que hablo en público, ¿no? Bueno, yo lo primero que os quería aclarar es que esta guía no es ETA. Aunque muchos de los que participan en ella lo pueda parecer, pues es una guía absolutamente limpia, blanca, no hay nada malo en ella. En fin, la podéis comprar sin ningún tipo de problema, ¿no? Bueno, yo tengo muy claro por qué me llamaron, porque sabían que yo lo iba a hacer gratis. sea, en realidad todo fue un embolado porque a mí me dieron un premio, uno de los premios que dan el Crouton Club, y yo creo que ya estaban pensando en que yo de alguna manera tenía que devolver el favor y bueno, pues por eso me llamaron, ¿no? Pero bueno, la verdad es que luego no fue mucho trabajo. En realidad eran, bueno, hablar de los sitios que me gustaban, escribir cuatro líneas, mandar una foto, bueno. Es una de las pocas cosas que yo estoy dispuesto a hacer gratis hoy en día. Está. Bueno, no sé, a mí me parece que es una guía muy interesante porque no es la guía al uso tradicional, muy enfocada a los turistas, esas guías que todos conocemos que están impresas en papel, y tampoco es la guía típica que ahora hay tantas en internet de opiniones de usuarios, ¿no? A mí esas guías, la verdad, me sirven y las consulto, pero me estresan un poco, ¿no? Porque siempre ves opiniones buenísimas, opiniones malísimas sobre todo, ¿no? Y bueno, esta guía, no sé, yo creo que está hecha por gente que, pues de la que te puedes fiar, ¿no? Porque, bueno, es gente que conoce bien el ámbito gastronómico de la ciudad y, bueno, supongo que todos tienen buenas intenciones y que ninguno ha cobrado de los sitios por sacarlos, ¿no? Yo por lo menos no lo he hecho. Y bueno, nada más, no sé, también decir que fui un poco seducido por la simpatía de esta gente que lo hace. Y bueno, son gente muy, muy amable, muy atractiva físicamente también, eso contó. Y bueno, pues poco más. Deciros simplemente que yo también tengo dos libros, que son muchísimo más interesantes que este y que también están a la venta, ¿no? No aquí, pero bueno. En fin, me estoy cobrando lo de haber trabajado tanto gratis y ya aprovecho para hacer un poco de promo de lo mismo. Bueno, pues nada más. Como dijo
Pocholo el otro día en Masterchef, enhorabuena por invitarme y gracias a todos por venir. Familiars, però no el vaig trucar per això, sinó perquè aquesta gent és friki, però el Xesco és friki per mil, perquè tiene 1000 llibres de gastronomia, una biblioteca bestial. Hola, buenas tardes a todos. Sí, a mí me engañó también totalmente, o sea, me vino un día a ver y me dice, mira, yo creo que podrías escribir de algo, y yo de que escribo, ¿no? Porque no puedo escribir de restaurante, yo soy cocinero, no puedo escribir de otro, es una vida. Entonces, ¿qué hacemos? Mira, vamos a escribir de libros. Vale, libros. Digo, ¿cómo enganchamos los libros con Barcelona? Y pues oye, pues no sé qué, pues dices que el libro te lo estás leyendo debajo del Tibidabo, ya está. Y bueno, me pareció una idea surrealista. Entonces cuando me preguntaba a otros compañeros que iban a colaborar, más surrealista todavía, ¿no? Y esta gente no tiene ni idea de cómo estamos viendo. Digo yo que el libro de Barcelona no sabe nada. Nada, es el libro, hombre. Hablemos de otra cosa. Y poco a poco nos fuimos enredando con el proyecto, que era súper chulo, y la verdad, pues sí, lo mío son los libros y hablábamos de libros. Ya está. Yo compartía mi espacio con Tiriti, que hay que darle un aplauso también porque nos ha recomendado unos rincones de la ciudad que no conocía yo de ninguna manera. Y muchos más que están por aquí, que también han escrito y que no están con nosotros. Agradecerle a Nacho pues todo el trabajo enorme que han hecho para que esto saliera a la calle en formato papel y lo podamos disfrutar todos, y que será un libro más para la colección de la biblioteca, y ya está, y que haga otro que corra. Mencionar els autors, hi ha l'Abel López, que està per aquí, l'Alberto Moyano, que també de tot aquell va estar allà a la taula. Hi ha el Lluís Rey, hi ha la Lili Wallace, hi ha el Sergi Castellà i el Daniel Guerrero, que no és aquí, és de Colòmbia, està en els llibres d'aquest lloc. I després, bueno, tots els altres convidats, que no els mencionaré perquè és una llista molt llarga de gent que ha participat. Com veureu el llibre, i per veure el que haureu de comprar, perquè l'Àlex ja no em interessa més, ja la primera errada que hem trobat és que està en castellà i en anglès, i diu autores invitados, traducció a l'anglès, autores invitados. Comencem bé, ja està a la solapa. Bueno, no sé si algú té alguna pregunta, o... Alguna cosa, algú? Molt bé. Doncs gràcies per haver vingut. Aquesta gent que probablement es farà molt famosa, si voleu, signa el llibre i aquestes coses. Ho dic pel futur, que el llibre potser val més diners. Gràcies.